Tots a taula, a dinar, que ja està a punt de menjar. Quina bona flaca que fa, la carn i el parmesà. Primer els entrants, que són d'arròs. Ara els dona agradar tant que no ha quedat ni un tros. Després el primer plat, que és carn a la brasa. I el segon plat ve després, que és sopa de carbassa. I per fi els postres, i una mica de cava del nostre. Aquest és un bon dinar que tots voldrien menjar. Molt bé, Ivan.